Al municipi de Riudarenes ha engegat un curs de sardanes perquè els habitants de la vila puguin aprendre a ballar sardanes i participar en les festivitats on es balla aquesta tradicional dansa catalana. Per desenvolupar aquest nou curs han comptat amb la presència d'una membre de la colla sardanista de competició, Mans Amigues. Avui principalment hem après a fer els curts i els llargs, que és bàsicament els passos de la sardana. Llavors, un cop hem après això, que sincerament ho hem après molt ràpidament, hem passat a repartir de com passar de curts a llargs. Ho han fet molt bé i crec que també ens ho hem passat molt bé, que és una cosa molt important. I n'hem après, curts llargs, hem repartit, que no m'ho esperava, i al final doncs, hem acabat ballant una rotllana molt maca, la veritat. Crec que iniciatives com aquestes són molt importants per poder mantenir viva la sardana. Farem 5 dimarts de 8 a 9. Aquest estiu farem això i veurem a veure si a l'estiu que ve doncs, hi ha ganes i tornarem. I potser ho farem més dies, a veure. Veus les trobades de sardanes, que normalment són gent gran i sembla que es va perdent, i bueno, hi ha ganes de que el jovent n'aprengui, si no és el jovent, doncs els nens o qui sigui, però que no es perdi, intentar de no perdre-ho. I estic molt contenta perquè la veritat és que Déu-n'hi-do els que hem sigut, estic contenta. Aquí a Riudarenes sí que jo quan era jove hi ballava i ara sóc dels més joves que hi ha normalment quan es fan les sardanes de la festa major o els dijous a la fresca, i estaria bé doncs, engrescar el jovent a ser-hi. Des de l'Ajuntament animen a la població a apropar-se fins a la plaça Pau Casals per gaudir d'aquest curs, ja que els hi garantirà obtenir coneixements respecte a aquesta dansa que s'ha ballat des de fa tants de segles.